Assentada et veig al nord del meu poblet. Aquí sostens damunt la teua falda, com tendra mare que aguanta el seu xiquet i en son desvel de tot perill el guarda. Més de 50 anys que jo et contemple. Fent el mateix, llometa beneïda. I no hi ha tempesta que no estemple el teu contacte, per mala que ella siga. Ací els gegants no són de ferro, són de fusta. Ací l'infinit no és un símbol, és un paisatge. Ací els camins no són d'asfalt, són de terra. Ací els tresors no són d'or ni de plata. Ací estan ocults. Ací no es menja ràpid. Ací es menja bé. Ací el fum no naix de les fàbriques, naix de la llar a l'hivern. Ací el temps no passa, es gaudeix. Ací les tradicions es viuen conjuntament i fem poble. Ací els carrers no tenen senyals, però t'acompanyen a recórrer-los. Camina per l'història i la cultura. Endinsa't en la natura i descobreix camins. Respira l'autèntica primavera, la flor de l'ametler i assaboreix la tradició de la seva gastronomia. Ací t'esperem i ací et volem conèixer. Ací, al poble. Balones, on tot comença.